El president de la Federació Catalana de Futbol, Joan Soteras, ha visitat avui diferents clubs de les Terres de l'Ebre. En concret, Soteras tenia previst reunir-se amb els presidents de la Sénia, Ulldecona, La Galera, Gandesa, Móra la Nova i Ascó. Destaca la primera visita oficial d'un president de la Federació Catalana de Futbol a la Terra Alta, amb el Gandesa, que celebra aquesta temporada el seu centenari. Joan Soteras diu que és important conèixer la realitat dels clubs. Quan vam fer estàvem en precampanya i en la campanya electoral, jo vaig dir, i ho vaig dir-ho aquí a Terres de l'Ebre també, que creia oportú, que el president de la Federació Catalana de Futbol doncs, tenia que bellugar-se pel territori, tenia que anar per Catalunya per conèixer la realitat dels clubs. Això normalment es feia doncs, cridant els clubs a la delegació, allà 25-30 clubs, però entenc que és molt més operatiu doncs, trepitjar el terreny, anar a casa dels clubs, anar a parlar amb els presidents, i evidentment jo no puc fer 1.400 clubs en una setmana ni en un any, però en 4 anys tinc temps de fer-los quasi tots. Que avui en farem 9 a Terres de l'Ebre, vaig estar l'altre dia a Tarragona, vaig estar dies enrere a Vallès Oriental, estic la setmana que ve a Vilafranca, vol dir que anem voltant. Això què vol dir? Doncs tracte directe i que ser propers els presidents de clubs, sobretot els clubs modestos, que són els que realment doncs, són els que més hi ha dintre l'entramat del futbol català. Soteras també es pronuncia sobre la possibilitat que es repeteixin les eleccions a la presidència de la Federació Catalana de Futbol. Primer que vagi per endavant, que d'irregularitats no n'hi ha hagut. Això han sigut les eleccions de les últimes 12 anys, les eleccions més netes i, a més, una de les principals coses i el que vaig posar sobre la taula dintre el meu equip era que volia que fossin unes eleccions netes, supernetes, perquè jo estava convençut i sabia, jo estava convençut que guanyaria i sabia que els perdedors, com que no saben perdre, acaben havent-hi impugnacions. Per tant, doncs, hem acabat tal doncs, com jo em pensava que acabaria, però amb una diferència, que ells diuen que hi ha hagut irregularitats i no hi ha hagut ni una. El Tribunal Català de l'Esport és sobirà, ells decidiran el que es té que fer. Crec que és una impugnació que no es tenia ni que haver més a tràmit, l'han més a tràmit, ells decidiran el que volen fer. El que jo també puc dir és que jo agotaré tots els causes legals que estiguin a la meva mà. Per tant, crec que també és lícit fer-ho. I una altra cosa, i per últim, si s'han de repetir les eleccions, es repetiran perquè les tornaré a guanyar, cap problema.